Va haver un europeu que fa anys va expressar allò de que no necessitàvem lleis d'estrangeria, sinó lleis d'hospitalitat. Mentre s'arriba a aquest moment, el que hem de fer, sens dubte, és treballar per els drets i per els deures de tots i de totes. Jo crec que han de saber els ciutadans romanesos i hem de saber els socialistes espanyols i tot el conjunt de la ciutadania que en este partit està prohibit associar el col·lapse del sistema sanitari, els problemes dintre de les aules, està prohibit associar aquestes circumstàncies amb la immigració, la relació de causa-efecte, el criminalitzar a ciutadans de fora, està prohibit en este partit. Està prohibit lligar la delinqüència a la immigració. I això, en aquest moment de confrontació política davant el 7 de juny, només ho podem pronunciar en veu alta nosaltres, perquè mai hem fet cap concessió a aquesta manera d'entendre la vida, d'entendre la integració i d'entendre els fenòmens socials.